Bé, bona nit a tothom. Com cada any, creiem que és la nostra obligació com a representants del poble del Partit Lliberal i més independents al Comú d'Encamp de donar una explicació de la feina que fem i no fer una reunió el primer any i l'última abans de les eleccions. Llavors, per donar una mica més d'ambient o per la manca d'informació que potser hi ha i que aquest any podem gaudir dels nostres representants al Consell General, el que hem cregut és fer una reunió que sigui curta, intensa, que puguin participar els nostres representants al Consell General i que després, farem, quan acabem la reunió, a baix farem una mica de pica-pica i el que sí voldríem és interactuar amb vosaltres i que si teniu demandes d'informacions ens ho demaneu directament a nosaltres. Avui l'avantatge que tenim és que tenim el poble d'Encamp, la parròquia d'Encamp, aquí representada, tenim gent d'altres parròquies, estem connectats amb streaming, vol dir que el que estem parlant ens estan passant des de Suïssa i ens estan veient internacionalment el que estem fent, això ja se'ns escapa una mica a nosaltres de les mans, Maribel? La tecnologia ha de servir per alguna cosa? Bueno, que nosaltres volem una mica seguir cada any, any per any, donant informació i donant explicacions de la feina que fem al Comú d'Encamp per vosaltres, que per això ens vau votar i ens vau escollir. Bueno, doncs continuo jo. La idea no és tant fer un repàs de tota l'activitat que hem estat vivint aquest últim any des de l'última reunió que vam fer de poble a nivell comunal, sinó potser hem fet una selecció dels punts que, tot i sent de la parròquia d'Encamp, han tingut una connotació més nacional. Aleshores, hem fet una petita selecció d'aquests punts i, concretament, abans de començar aquests punts, voldríem sí retornar una miqueta a l'origen, perquè va ser un punt important en el seu dia, i és el famós acord d'intencions del Comú d'Encamp en Saet D. Nosaltres, el dia de la campanya, bueno, aquells dies de campanya, ja ens vam posicionar i vam dir que no hi creiem gaire en aquest acord d'intencions i, com podeu comprovar el dia d'avui, això continua encallat. A més, la problemàtica aquesta existent amb aquest empresari doncs ha anat evolucionant i no precisament en bé, perquè, com sabeu, hi ha hagut iniciatives a nivell nacional que han generat altres problemes, com pot ser el tema de Cremea, no? El famós centre del rendiment en alçada, que ha generat un nou conflicte perquè suposadament podria afectar la zona de concessió. Aleshores, nosaltres ja ens vam posicionar el seu dia, continuem mantenint-nos en què estem i estarem allà per mirar de trobar una solució que desencalli aquest problema, perquè pensem que Saet D no solament és un punt important per la parròquia, sinó és un punt importantíssim a nivell de país. A més, com sabeu, també hi ha hagut, i possiblement s'acabarà de concretar, el trencament de la marca Gran Valira, i això doncs, també és una pena que hagi tingut lloc. Doncs nosaltres, en aquest sentit, estem en la mesura que podem i en allò que ens reclamen, allà per intentar solucionar aquesta problemàtica. Això d'una banda. I això ho vull relligar amb un altre aspecte que és important, potser sí que està més centrat en el tema encampadà, però que jo penso que en certa manera pot tenir una incidència a nivell nacional, que és el projecte de desenvolupament que s'està treballant, que hem iniciat ara des del Comú d'Encamp. Què passa amb això? Doncs ja sabeu que la parròquia està molt parada, està molt morta. Nosaltres des del principi de la legislatura comunal ja vam insistir en que s'havia de fer quelcom. De fet, inclús a nivell pressupostari, lamentàvem que no ens tinguéssim més en compte per engegar iniciatives de més envergadura. Finalment, i després de molt insistir, hem tingut finalment aquesta proposta de contractar uns especialistes per treballar en favor d'un pla de desenvolupament. Al principi sí que és cert que ens vam oposicionar una mica en contra, però no tant per la qüestió en si, que de fet nosaltres mateixos vam impulsar, sinó per les formes en què havien tingut lloc. Finalment tot això s'ha anat depurant, vull dir, si heu seguit una mica l'actualitat sabeu que s'ha anat depurant des del punt de vista formal i finalment no hem fet més oposició i hem decidit posar-nos mans a l'obra. Efectivament hem tingut unes primeres reunions de treball i relligant-ho amb el primer tema, un dels punts que nosaltres vam insistir molt és que en el treball de camp que s'havia de fer s'havia de treballar amb la ciutadania,
s'havia de treballar amb el sector empresarial, evidentment amb el comú i els polítics també, però també un actor important era SAEDDE. Aleshores, ens costa, per reunions que hem tingut també amb aquesta empresa, ho tenim molt present i que amb això també s'hi treballa. Doncs que sapigueu que inclús a través d'aquest projecte nosaltres insistim bastant per mirar de desencallar la solució. Dintre del que és SAEDDE, el comú ens informa puntualment de coses que ja, com podríem dir, que ja estan fetes, no? Llavors nosaltres amb les reunions que hem tingut amb l'accionista majoritari de SAEDDE, sabem de que ha tingut problemes amb el comú, però nosaltres ens bolquem amb ell perquè creiem que és, a part de tota l'activitat que porta, és un motor econòmic molt important. Creiem que en camp és peu de pistes, pas de la casa, ja ho és, però volem que en camp sigui peu de pistes i no s'explote com a peu de pistes. I després del trencament que ha tingut amb Gran Valira, que el veurem, que serà efectiu la temporada que ve, finals de temporada que ve l'altra, el que demanem és que l'accionista ampliï domini esquiable dintre del que ara la sentència li ha donat la raó de que és un terreny de concessió. Aquí hi ha una discrepància amb el comú dels anys que s'ha pogut explotar o no, i el que nosaltres intentem és buscar solucions de que la màquina no pari, que no deixi d'invertir la parròquia, que és el que volem, i que el pas de la casa esdevingui el que havia sigut, que s'està deixant una mica, ja ho esteu veient, que l'estan deixant una mica de la mà de Déu, d'aquelles promeses que havia fet el govern de concursos d'envelliment, del pas de la casa, fins a dia d'avui d'envelliment, l'únic que hem vist és un passeig al costat del riu de fusta, que està molt bé, i això potencia molt el turisme del pas de la casa. I envelleix força. Sabíem que hi havia una problemàtica amb les filtracions de gasoil al costat de l'església, no se'ns va voler donar gaire informació, aquí vam utilitzar la bona relació i la bona comunicació que tenim amb els nostres consellers generals, i aquí van fer les preguntes pertinents al govern, i realment tenim un problema greu al pas de la casa de filtracions, que no sé com s'arreglarà, però curiosament, i parlant del lloc en concret on hi ha aquestes filtracions, quan aquestes filtracions surten i si són en un lloc tancat, pot ser perjudicial per la salut, no? Estem parlant de l'entorn de l'església, l'únic lloc que es pot concentrar és l'església, llavors tenim un problema els que siguin religiosos. Bé, és una mica de conya amb un problema greu que tenim al pas de la casa de les filtracions. També vam tindre un problema amb el que era el túnel d'en Valira, que només s'obria gratuïtament quan el port estava tancat i la carretera de França estava tancat. Nosaltres no veiem un sentit lògic amb això. Gràcies als nostres consellers van fer les preguntes al Consell General i el govern va actuar, i ara quan es tanca el port d'en Valira el túnel és gratuït per tot. Per tota persona que vulgui creuar el pas de la casa. No volem ficar dificultats al pas de la casa, és un motor econòmic del país, el 24% i escaig del PIB del país surt del pas de la casa, i això no podem deixar-ho que es mori. Justament les reunions que hem anat assistint aquests dies, la de dilluns que es va fer, del resultat d'inicis d'hivern, del vandalisme, dels borratxos, i trobaven molts problemes a buscar solucions, i els vam dir, a veure, si tenen ganes d'actuar, el problema es troba en un hivern. I dit i fet, s'ha fet en un hivern, s'ha actuat i s'ha frenat. Si hi ha ganes des de l'administració central i la comunal per arreglar els problemes s'arreglen. És ganes de ficar-hi voluntat. Els mitjans ja sabem quins són, tothom depèn dels agents de la policia i tenim els que tenim. Si ara han jurat, em sembla que ahir n'han jurat 30? 3. 33? Bueno, 33. I potser tindrem alguna patrulla més que ajudin els a la pobra patrulla que tenim al pas de la casa, que els tenim una mica solitaris, a veure si els donen un cop de mà. I ara els expliquem el tema de Ràdio Andorra. I aquí tenim el tema que nosaltres estem discutint, que no sabem, bueno, sabem, però no sabem, perquè si el ministre Hanson, ministre d'Encamp, el Jordi Torres, va dir, quan ell va jurar el càrrec de ministre, va dir que volia ràdio i televisió d'Andorra, a Ràdio Andorra, nosaltres ens vam afegir la seva iniciativa, tot i que va haver-hi un ministre que l'endemà li va fumbre un clatellot, i la realitat és que no tenim ràdio i televisió d'Andorra en camp, però nosaltres lluitem perquè això sigui així. I lluitarem perquè sigui així. I seguirem lluitant perquè ho volem així, perquè el cònsul està a favor, els consellers de... Per fi. Per fi. A principi no. La segona cònsul sí, el cònsul li va costar una mica. Però tots els consellers estan d'acord, l'oposició estem d'acord, els companys del Partit Socialista més independents també estan d'acord, és a dir, no entenem per què el govern no vol... Bueno, entenem. Entenem, poder... Hauríem d'anar a buscar una política més profunda que ja no ens pertoca a nosaltres. Nosaltres hem de lluitar perquè això sigui així,
I ja està. L'únic que hi havia era el Museu de l'Automòbil. Però ja els hi explicarem després, prenen l'aperitiu. El Museu de l'Automòbil? Sí. Així que... Així que, sisplau, ens agrairia que posessin a l'estrada els nostres consellers generals amb un fort aplaudiment. Gràcies. I el Ferran. Comences tu, Ferran, no? No? Moltes gràcies. Doncs, moltes gràcies a tots. Fa goig, eh? Estar aquí a casa, jugar a casa és fàcil, però veure la sala plena de gom a gom ens satisfà moltíssim. I no només això, sinó també recordem que aquest acte s'està transmetent per streaming, això vol dir arreu del món. Òbviament, la intenció era fer acostar aquest acte a tots els ciutadans del país que avui no podien estar aquí, però ens consta que tenim gent des de Madrid que ens està veient, gent que ens està veient a Catalunya, gent que ens està veient a França, gent que ens veu des de Suïssa, inclús des dels Estats Units. Per tant, avui no només ens veuran, sinó que tots plegats, tots vosaltres i els que estan també a casa seva, interactuarem. I per interactuar, per anar avançant feina, mentre nosaltres parlem, teniu dues opcions. O anar al navegador del vostre mòbil i anar a la pàgina menti.com o anar a l'App Store i descarregar-vos directament l'app que es diu Mentimeter. Les dues opcions són igual de fàcils, és molt senzill. Veureu quan ho tingueu descarregat o quan aneu a aquesta pàgina us demanaran un codi i el codi ja us el donarem després quan ens posem a interactuar tots plegats. Per tant, recordeu, o descarregar l'app Mentimeter o anar al navegador del vostre mòbil i anar al domini www.menti.com. Molt bé. Doncs mentre vosaltres aneu provant amb el telèfon, nosaltres, jo començaré per explicar-vos una miqueta de la que és la nostra activitat legislativa. I ens veiem la necessitat i ens agrada molt que estiguem avui en camp i aquestes reunions de poble pensem que són molt útils i que les hem de fer conjuntament. Doncs perquè no sempre és fàcil comunicar tot allò que des del Consell General s'està fent. Sí que llegim la premsa, es veu molta activitat, però nosaltres tenim la sensació de que la ciutadania en general no coneixen veritablement fins a quin punt l'activitat legislativa els afecta a la seva vida i, de fet, és un procés que està funcionant contínuament, però que bueno, doncs, segurament molts de vosaltres no tindreu la percepció d'aquestes noves lleis que van sorgint i com us poden afectar. No us explicarem tot el que tenim avui en dia a taula, que no és poc, però sí m'agradaria donar algunes dades perquè us feu una idea. Per exemple, el 2015 es van aprovar unes 8 lleis i uns 8 convenis internacionals i es van entrar 152 preguntes al govern, això des de tot el Consell. El 2016 es van aprovar 21 lleis, 9 tractats internacionals, 152 preguntes al govern i es van fer 113 demandes d'informació. El 2017 es van fer 32 lleis, es van aprovar 32 lleis, 12 tractats internacionals, es van fer 132 preguntes al govern i 119 demandes d'informació. Segurament que no sabreu moltes d'aquestes lleis que ja han estat aprovades, però segons aquests terminis, us he de dir que avui, a 16 de maig de 2018, ja tenim 32 textos legislatius a tràmit per fer d'aquí a finals d'any i, a més, d'una complexitat que segurament molts de vosaltres ja sabeu el que abarquen. Per exemple, el fet d'haver entrat en aquest últim any, en els mesos que queden, a tràmit parlamentari la reforma o la modificació del Codi de Relacions Laborals, que això sí que potser moltes més persones estan al dia i se sap que això s'està modificant, però que va acompanyada de la llei d'acció sindical i de la llei del dret a vaga. Són propostes legislatives molt complexes. Únicament la llei de relacions laborals té 272 esmenes per fer. Per tant, és molt probable que això no s'arribi a aprovar fins al mes de setembre. Si aquí anem afegint tots els textos legals que a més ens han entrat, com per exemple la funció pública, un text que com tots sabeu s'ha entrat sense consensuar, sense dialogar i sense arribar a cap tipus d'acord previ abans d'aquesta entrada al Consell General. Nosaltres vam fer una proposta als liberals, teníem moltes ganes de que hi hagués un debat en relació amb aquesta qüestió prèvia a l'entrada d'aquest text a tràmit, però han tingut molta pressa, no es necessitava consensuar. Jo, sincerament, nosaltres pensem que la voluntat directament és que poder dir que ells han entrat aquesta llei i han fet la seva proposta
però que sabem perfectament que amb el ritme legislatiu que tenim, doncs difícilment aquesta llei es podrà arribar a finalitzar, perquè queden 8 mesos, allargant molt, sí, de la legislatura, i textos com el que comentava abans, ja anteriorment hem trigat al Consell General dins d'una comissió més d'un any. Aleshores, jo tenim la impressió, sincerament, que aquí hi ha un lloc directament per part del govern de començar a invadir aquella casa amb molts textos legals, textos que alguns no podran ser aprovats, tenir-nos molt ocupats a nosaltres, perquè evitar potser fer coses com la d'avui, però no, crec que no ho aconseguiran, perquè nosaltres no ens falten piles per fer el que ens portin al Consell, amb moltes ganes de treballar pel país i per el que pugui continuar. El més important de tot això és que les coses queden sense resoldre. No estem veient que s'hagi fet un pacte, que estem cansats de sentir aquesta paraula de gent que no sap el que vol dir pacte, però bueno, en relació a la sanitat, què succeeix amb el SAS? No s'ha solventat el transport sanitari, no hi ha regulada les professions sanitàries, els contractes de dosa legalitat, despeses contínuament d'aquest organisme creixent, la situació de la CAS, en parlem, no fem més que en parlar, però a veure si arribem a veure quines mesures es volen adoptar, tenint en compte també que falten els números per tots costats, perquè clar, de que se'ns pujaran les cotitzacions sembla que sí que serà, però de l'augment de la despesa d'aquest organisme en l'últim any i mig, per exemple, en moltes contractacions, més d'un 23% que ha crescut, no es discuteix. Potser hauríem de racionalitzar les coses per diferents parts. No? Nosaltres també ens preocupa algunes de les qüestions que segurament en el moment que arribem a campanya en tindrem que parlar-hi tots. La Unió Europea, totes les coses que quedaran penjades, ens preocupa en aquest aspecte, doncs, de no tenir prou informació. També se suposava que això tenia que avançar molt, però en aquest aspecte, més enllà del tema del tabac, tampoc no s'ha avançat gaire. No? I també ens preocupa doncs, que se'ns anunciï que hi haurà 7.000 actes legislatives entre directives i reglaments que ens podrien caure al Consell General quan ja amb 32 en 6 mesos no podem arribar a menys de 6 mesos, no podem arribar a gestionar, doncs no sabem quina és la voluntat en definitiva i fins a on s'arribarà amb això. De totes formes, nosaltres amb això hem de dir que volem ser positius perquè el país s'ho mereix, perquè Andorra té moltíssimes possibilitats, lamentem que de vegades no s'explotin prou, que no es deixi més llibertat a que els ciutadans actuïn, a que siguin dinàmics. Andorra és un país d'emprenedors, de treballadors, sempre tot s'ha fet des de la gran iniciativa privada i pensem que això els liberals ho hem d'incentivar. Hem de desburocratitzar, simplificar, reduir tot aquest intervencionisme de l'Estat en tantíssima legislació feixuga i hem de fer propostes en relació a la transparència, s'ha d'actuar amb flexibilitat i rigor i sobretot el que treballarem és per ser coherents i intentar dotar-nos d'una mica més de seguretat jurídica flexibilitzant absolutament tot el que puguem per tal de que la ciutadania funcioni lliurement i faci créixer el país, que és el que volem tots, treballar i pròspera. I això ho hem de facilitar. I bueno, puc continuar, però a lo millor l'app ja funciona, podem seguir. Parlava de seguretat jurídica i ho enganxaré justament en aquest punt. El volum legislatiu que tenim damunt de la taula és ingent. Això vol dir que estem carregats de lleis i moltes vegades, malauradament, el que ha fet és saber a priori que aquestes lleis passaven, perquè tenen la majoria, i la qualitat dels textos deixa moltíssim que desitjar. Demà mateix, si algú en té ganes, us convido a seguir una sessió maratoniana al Consell de 10 hores, on demostrarem, fil per randa, com es fan les coses com bunyols, com nyaps. Perquè això és el que passa, que es fan sense cap mena de previsió, s'improvisa i es fan verdaders nyaps, amb errors garrafals. Això no pot ser. Darrerament, aquests darrers mesos, tant el Jordi i la Judit com jo mateix, el que hem fet és anar a parlar molt. Pensem que per legislar i per legislar de manera correcta el que s'ha de fer és parlar amb tots i cadascú dels actors implicats als quals afecta aquella llei. La llei ha de donar respostes a la societat, però si els que legislen no escolten a la societat i no parlen a aquelles persones que els afecta la llei, doncs fas un mal favor ja en el text legislatiu d'entrada. Sorprenentment, quan hem anat a parlar amb totes aquestes associacions i ens n'hem fet un far, molts d'ells se sorprenen. Ens diuen, primer de tot, ens veniu a veure i no estem en campanya electoral? No, no, clar, els venim a veure perquè és la nostra responsabilitat. Si som consellers generals i hem de legislar, sabem que tenim
poques opcions a l'estar en minoria de que cap mena de text legislatiu passi, però nosaltres ho hem de fer de manera responsable. Doncs ens n'hem fet farts d'escoltar els ciutadans. I això és el que segurament peca el govern actual. Perquè quan es governa sense escoltar els ciutadans, passen coses com les que us ensenyem. Vídeo? A veure si entra el vídeo o no entra el vídeo. (2014) Jordi Alcover. L'heliport nacional no serà una realitat fins la propera legislatura. 2018. Martí dubta que l'heliport es pugui fer aquesta legislatura. Seguim aturats amb l'heliport. 2014. The Cloud costarà entre 25 i 30 milions d'euros i la voluntat és que l'obra estigui acabada a mitjans del 2018. 2018. The Cloud costarà 39 milions d'euros i les obres acabaran al desembre del 2020. Seguim aturats amb The Cloud. 2015. UPMSDA treballarà perquè Ràdio Andorra aculli les instal·lacions d'RTBA. 2018. Ràdio Andorra serà la seu d'un ministeri i no d'RTBA. Seguim aturats amb Ràdio Andorra. 2016. Francesc Camp espera que el recinte multifuncional sigui una realitat el 2018. 2017. Francesc Camp. El recinte es farà la propera legislatura. Seguim aturats amb el recinte multifuncional. 2015. El començament de les obres de Cremea està previst per l'estiu del 2016. 2017. Es preveuen començar les obres de Cremea l'abril del 2019. Seguim aturats amb Cremea. 2016. Potenciar els outlets, la proposta del Ministeri per al Pas de la Casa. 2018. Camp descarta fer un outlet al Pas de la Casa. Seguim aturats i sense projecte per al Pas de la Casa. 2016. El Valira serà un parc d'aigües braves d'Escaldes a Sant Julià. Camp afirma que les condicions hidràuliques hi són. 2018. Camp veu inviable el ràfting per la manca de cabal al riu. Seguim aturats amb el ràfting. 2014. Turisme vol invertir 1 milió d'euros en una font de colors al riu Valira. 2015. Francesc Camp. Si repeteix el govern demòcrata, és un projecte prioritari. 2018. Algú ha vist la font de colors? 2017. Torres satisfet amb unes instal·lacions adaptades a les exigències actuals i futures tant de viatgers com d'operadors. 2018. Les empreses de bus critiquen el col·lapse de la nova estació. Seguim fent projectes sense visió de futur. 2015. Andorra preveu tenir redactat un acord d'associació amb la Unió Europea el 2017. 2018. Andorra no signarà l'acord amb la UE si s'inclou la fiscalitat. 3 anys després, seguim sense saber què inclou l'acord amb la Unió Europea. Seguim aturats amb Europa. I seguim aturats amb la inversió estrangera, la reforma sanitària, la sostenibilitat de les pensions, la reforma de l'administració pública, la reactivació econòmica. Alguns rèieu, però malauradament aquesta és la trista realitat del llegat de 7 anys... Liberals d'Andorra. Una altra forma de fer. Tenia l'Òscar. L'Òscar m'anava dient, no parlis, no parlis. Vull estar, Òscar, perdona. Doncs aquesta és la malaurada realitat. Alguns de vosaltres rèieu, però potser no fa riure. Provoca un altre sentiment. Perquè aquest vídeo, quan l'estàvem fent, ja heu vist que tiràvem d'hemeroteca. No ens hem inventat res nosaltres. Hem agafat simplement notícies de l'hemeroteca i hem indicat la font en cada moment. L'haguéssim pogut allargar 3 hores. Però em sembla que ningú de vosaltres estava disposat avui a estar aquí 3 hores escoltant les penúries en les quals ens ha sotmès aquest govern durant 7 anys. I encara s'autodeclaren el govern reformista. Potencialment reformista, perquè tot el que anuncien, com heu vist, està per reformar. Està per reformar. Aquesta és la realitat. Això és el que passa quan es governa d'esquena a la ciutadania. Això és el que passa quan no s'escolta el ciutadà. I això és el que difícilment, ara, quan vingui una campanya electoral, hauran de defensar. Nosaltres, des del Consell, amb la nostra activitat parlamentària, hem intentat incidir en tots i cadascun d'aquests temes.
anant-ho recordant, anant-los traient-los a la llum, tornar-los a interpel·lar sobre els mateixos, però malauradament no hem tingut massa èxit. Però la nostra voluntat sí que és la de parlar amb els ciutadans. Penso que ho hem demostrat i, a més, avui en dia, les noves tecnologies, al igual que aquest acte avui ens està ajudant moltíssim, les noves tecnologies també ens hi estan ajudant, perquè nosaltres estem 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, a disposició de tots els ciutadans. No només quan anem pel carrer ens paren i ens aturen i volen parlar amb nosaltres, sinó a través de les xarxes socials. Us animem, si és que encara no us heu fet seguidors o no sabeu quins són els nostres perfils, a prendre nota. Tenim tots nosaltres perfils a Twitter, tal com de partit, com de cadascun dels tres consellers generals. També estem presents amb altres xarxes socials, com Facebook, també el perfil del partit, també un perfil propi per als joves liberals d'Andorra, el Jordi com jo mateix. També tenim presència a tots els Instagram, Telegram i YouTube. En el canal de YouTube de Liberals d'Andorra, tots els vídeos, les intervencions, les rodes de premsa, tot el que passa també està allà penjat, per tant, sempre ho podeu tenir com a referència, o entrant simplement a través de la plana web, liberals.ad, així de fàcil, també trobareu tota la informació. I els hashtags, us convidem a aquells que estigueu interessats en això, parlar dels liberals, a la feina dels liberals que fem, els hashtags més o menys oficials que ens agrada fer servir quan difonem el nostre missatge són aquests tres. Una altra forma de fer, que penso que ens descriu la nostra manera de fer i entendre la política al país, que és el servei de tots i cadascun dels ciutadans, Andorra Liberal i Nova Política. Per tant, us animeu que ens seguiu en totes aquestes xarxes socials i, de fet, també, si voleu que us incloem en el nostre mailing, a títol informatiu, la Natàlia, aquí davant, té uns fulls i bolígrafs, i si voleu deixar-nos les vostres dades de manera confidencial perquè us fem arribar tots els mailings i les informacions del partit, doncs ho recollirem i la Natàlia doncs, la crideu i ho podeu emplenar o a la sortida podeu trobar-vos amb ella. Com porteu l'app? Com portem l'app? És el moment de l'app? Sí. Sí? Doncs va, anem tots plegats i també des de casa o des de qualsevol lloc on estigueu del món, amb l'app us demana un codi. I el codi que heu d'introduir és el 450546. El veieu al damunt de la pantalla. 450546. Per tant, un cop introduït el codi, poseu Enter o Submit o el que us indiqui l'aplicació i podeu començar a votar una de les quatre opcions. Com valoreu aquest govern de DEA? Estic satisfet com DEA gestiona el país? Amb les dues majories de DEA el país ha millorat? DEA ha de continuar governant? Crec que és necessari un canvi. Per tant, tots aquells que estigueu... I això és lliure, perquè des de casa pot ser qualsevol que ens estigui veient, amic liberal o no, que voti. Per tant, ja tenim 28 vots. També, no només des d'aquí, sinó també des de casa. Aneu votant. Molt bé, tenim algú que des de casa està molt content amb l'acció de DEA. També va bé, home, hi ha d'haver-hi gustos per tot. Si no, malament. El que passa és que ha quedat en franca minoria, també s'ha de dir. Bueno, espera. Molt bé. No, amb això sí que nosaltres imposem la transparència total i absoluta. Això és anònim, per una banda, i obert. Aquí tothom des de casa que ens estigui veient, i òbviament el missatge que això avui es retransmetria per streaming és obert a tot el país, tothom hi pot dir-hi la seva. No hi ha cap mena de filtre. La cosa, això és el que diu la gent. Veig que més o menys tots ja heu votat. Doncs, bé, l'opinió majoritària penso que és clara. Passem a la següent pregunta. Vull que poseu quins són els tres problemes més greus que té Andorra en l'actualitat. Posem-ne tres. Els més greus. L'ordre és indiferent, però els tres més greus que creieu que té Andorra. No sé, si creieu que és el terrorisme, doncs justament això, posar terrorisme, no crec que sigui el cas, eh? Teniu una estona per poder votar i quan tingueu els tres introduïts, poden ser dues paraules, poden ser medi ambient. Si voleu, això compta com un problema. Doncs aneu posant i aneu enviant les vostres informacions i aquí es configurarà un mapa d'idees que quan més gran sigui la paraula vol dir que més gent l'ha votat. Per tant, aneu enviant els vostres
problemes, els problemes del país, vaja, problemes de tots. Una, dos paraules, sí. Toni Martí, són dues. A on ens queda després aquesta informació? Com la queda registrada com la i la compartirem. Aquesta informació, nosaltres, el resum ens queda registrat i també la compartirem amb quines són les preocupacions. De fet, això no és un exercici per jugar, sinó, òbviament, també per recollir informació de primera mà i poder copsar què és el que penseu. Encara, abans han votat unes gairebé 45 persones, encara hi ha gent enviant les seves respostes. Encara més. I Judit, si vols comentar què et sembla tu el panorama. A veure, crec que és evident, hi ha coses superimportants que crec, a més segurament tots acabarem portant, haurem de portar respostes, el tema de la CAS, superimportant, vinculat a les pensions, sanitat, també ho hem comentat. De Toni Martí, no sé si podrem fer alguna cosa, però... Home, sabem que no es pot tornar a presentar. Sí. Però molt important, la qüestió de la casa s'ha de resoldre, això segur, no es pot continuar amb aquesta situació. Veiem que, segurament, com que amb l'streaming hi ha una miqueta de delay, la gent que ho està enviant des de casa seva, estigui als Estats Units o estigui assegudet, doncs estan arribant ara les respostes, però això és el que ho fa interessant, que aquí pot participar tothom que avui ens estigui veient també des de casa seva. Prenem bona nota d'aquesta informació. Si us sembla, passem a la darrera pregunta. Mentre no es veu, algú pot anar portant des de casa, algú o no? O van canviar? Ara ja està, ara queda tancat la votació. I creus que ja pot fer front a aquests reptes de manera efectiva? Hi havia alguns amb el sí, guanyaven, al començament. Això és una mica com a Eurovisió, que canvia. Molt bé, ja hem votat molts, doncs en aquesta sala, com a mínim, ho teniu clar. Ja ens fa contents que ho tingueu clar. Esperem, doncs... Que el ciutadà això ho tingui clar també quan pertoqui. Volíem demostrar-vos això, la nostra voluntat d'estar a la vostra disposició, ho hem fet ara de forma distesa, ho farem també quan acabem aquest acte a la planta baixa amb el refrigeri i podrem conversar el que sigui, però sapigueu que sempre estem completament a la vostra disposició per qualsevol problema o preocupació que pugueu tenir. També volíem escenificar una miqueta de que avui en dia, amb les eines que hi ha, no hi ha cap raó per no tenir la ciutadania informada absolutament de les decisions que es prenen des de qualsevol govern. Ja sigui aquí o arreu, és molt fàcil, es pot no únicament accedir a la informació, sinó demanar directament a qualsevol persona com estan anant les coses, com funcionen, i no es pot anar més que, cada cop més cap aquí. Nosaltres és el que volem, apostem per la transparència, per comunicar i també per rebre inputs a l'hora de poder decidir com hem de dissenyar exacte això que més us preocupa, la CAS, aquestes polítiques públiques que haurem de treballar i evidentment fer propostes que siguin això, coherents i sobretot basades en la transparència i la comunicació. I, bueno, i amb això és amb el que nosaltres esperem continuar treballant. Clar que sí, recordeu, si voleu rebre informació nostra de primera mà o estar en contacte, després demaneu-la a Natàlia al sortir i deixeu les vostres dades. I ara penso que ha arribat el moment capdalt i és donar pas a la persona, a l'alma mater, que encapçala aquest projecte, el projecte liberal, que és el president del grup parlamentari liberal, el Jordi Gallardo. La política andorrana, hi ha moltes persones que fa molts anys que remenen les idees,
vespre a tots, gràcies per venir, gràcies també doncs, a aquells que potser des de casa també ens estan seguint i que han volgut guardar una estona del seu temps per poder seguir aquesta cita. Una cita doncs, que, com explicava la Judit i el Ferran, ens van comprometre a fer a principis de legislatura, des del partit, des del projecte, una cita que no volíem limitar a l'inici i a la campanya, sinó que enteníem doncs, que aquest contacte, aquesta manera de fer, aquesta proximitat, l'havíem de fer no només durant la campanya, sinó en el dia a dia. Crec que ho estem intentant, no sé si teniu la percepció de que és així. El que sí que ens arriba cada vegada de manera més consistent és el contacte amb el ciutadà. La gent se'ns adreça o via les xarxes socials o ens truca, ens contacta pel Facebook amb algun problema, ens demana alguna reunió i a nosaltres això la veritat és que ens omple de satisfacció perquè entenem que és la nostra obligació, per això ens vam presentar i per això continuarem treballant. Hem vist amb algun dels o amb el vídeo doncs, que significava doncs, aquelles promeses i aquells incompliments el que no pot ser la política. Això és un clar exemple del que no pot ser, l'exemple contrari del que nosaltres entenem que ha de ser la política. Prometre coses, no complir-les i no donar explicacions o més aviat trobar-hi excuses per no donar la cara. Aquesta nit sé que alguns dels que esteu aquí potser no esteu convençuts en que el nostre projecte sigui aquest projecte que respongui de la millor manera possible als reptes que el país necessita. Espero i desitjo que quan marxeu, aquells que teníeu aquest dubte quan heu arribat, doncs si us hagi esvaït. Espero ser capaç de convencer-vos perquè ens doneu aquest vot de confiança cap al nostre projecte amb tota la responsabilitat que això comporta, creieu-me, en soc conscient, però crec que és molt important que les persones, aquells de vosaltres, els que no estan aquí, però que també deuen ser molts, no estiguin contents amb el que està passant, amb la situació que tenim al país, opten per un altre projecte i espero que, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, aquesta opció sigui la nostra. Ens hem renovat, crec que això és evident, hem canviat, hem evolucionat, no sé si podríem dir que som una versió 2.0, això no ho sé, de Liberals d'Andorra, però hem entès realment doncs, que la societat andorrana està canviant, que espera una altra cosa de nosaltres, dels polítics, i nosaltres tenim clar que el nostre camí i el nostre pas ha de ser cap aquí, cap a respondre a les vostres necessitats, cap a respondre a una manera diferent de comunicar, d'escoltar-vos i d'interactuar amb tots vosaltres. Perquè en política no tot s'hi val. Sincerament, crec que això doncs, ja va sent hora doncs, que ho denunciem. No tot s'hi val. No es pot jugar amb les il·lusions de la gent. No es pot jugar amb els sentiments de la gent. I tot això no es pot fer només amb l'únic objectiu de perpetuar-se en el poder i continuar tenint doncs, aquests fils que maneguen les decisions més importants i capitals que es prenen a Andorra. El resultat d'aquesta manera de fer és l'engany, és així, ens agradi o no ens agradi, però és l'engany, no ha de saber greu dir-ho i no tinc por de denunciar-ho. Crec que avui dia hi ha molta gent a Andorra que se sent decebuda, hi ha molta gent que se sent enganyada. I penso que és responsabilitat d'aquells que creiem que la política serveix per una altra cosa, serveix per respondre a la gent, per ajudar la gent i per canviar les coses, és la nostra responsabilitat de denunciar-ho i d'intentar fer coses diferents en aquest sentit. Nosaltres no ho farem així, però no ho farem així no perquè entenguem la política d'una altra manera, sinó perquè entenem la política d'una altra manera i entenem la vida d'una altra manera. A la vida s'ha de ser coherent, a la vida s'ha de ser responsable, a la vida quan t'equivoques o admets o reconeixes o te n'adones que algunes de les promeses que havies fet no podràs complir, has de donar la cara i has de donar explicacions. I d'això se'n diu redempció de comptes. Redempció de comptes davant de qui? Doncs davant de tots vosaltres, davant del ciutadà, davant dels electors i davant de la gent que viu i treballa i creu en aquest país. Ho hem dit, ja fa dies que ho diem, sé que això no agrada, però, tot i que no agradi, continuaré dient.
el nostre projecte entrem en la política d'una altra manera. Volem fer una altra manera de fer política. Una política més participativa, com us hem intentat demostrar avui, una política en la que vosaltres, tots els que esteu aquí, els que ens han pogut seguir i els que no han pogut venir, però que sí que ens han manifestat el seu suport, tots vosaltres esteu al centre de la nostra acció política. Perquè el centre del nostre projecte sou les persones. On vosaltres, en aquest projecte, teniu veu i vot. I com deia la Judit, sense por a donar-vos la informació. No hem de tenir por a explicar les coses. La informació és poder. I això els que la tenen ho saben, per això no la volen compartir. Nosaltres som d'un altre parer, pensem que s'han d'explicar les coses, que s'han de donar la cara quan no es compleixen o no es poden assolir els reptes, perquè la societat andorrana és prou madura per entendre i per poder decidir. Nosaltres som un projecte, i ho vaig dir el primer dia, que està molt lluny de les elites polítiques. Estem i defensem un projecte proper a la gent i un projecte clar i en compromís. Una política, com ha dit la Judit, basada en la transparència. De fet, vam presentar la setmana passada la proposició de llei d'accés a la informació i transparència, perquè entenem, com us acabo de dir, que la informació ha d'estar a l'abast de tothom i aquella que per motius sensibles no es pugui compartir s'ha de donar l'explicació del perquè. Amb unes limitacions, sí, però els representants vostres, els consellers, aquells que hem estat elegits i que per la Constitució tenim el dret de poder entendre certes coses que estan passant en aquest país, s'ha acabat el vet a aquest accés a la informació. Hem de defensar que hem de poder tenir accés a aquesta informació i hem d'entendre moltes de les coses que estan passant en aquest país i que no es volen explicar. Per això també hem d'estar preparats pels atacs, per les difamacions, pels intents de descrèdit, que hi són i que no els podrem evitar, dels altaveus polítics i dels altaveus de comunicació d'aquells que estan al costat del poder perquè entenen el poder com el seu propi negoci i com la manera de perpetuar-se. Hem de ser forts, hem de ser valents, hem de tenir energia, ho puc veure tant el Jordi, la Maribel, el Ferran, la Judit, jo mateix, som enèrgics, podem tenir molts defectes, però si una cosa ens caracteritza és que quan ens ajuntem surten molts projectes, surt molta feina que difícilment sovint podem assolir, per tant, per desgast, per cansament, no ens pararan. Això és una cosa que vull que sapigueu, des del primer moment ho hem tingut clar, la constància, el treball serà el que ens portarà a assolir el repte important de poder governar aquest país. No ens fa por, per res, enfrontar-nos a aquells que entenen la política, com us he dit abans, com la forma i el mitjà per defensar el seu negoci. Nosaltres hem de treballar per l'interès general i hem de treballar per tots els ciutadans i ciutadanes que estan en aquest país i que, com us he dit abans, l'han fet créixer, s'han deixat salut, s'han deixat diners i creuen en el futur d'aquest país. Els que em coneixeu una mica sabeu que tinc molts defectes, però crec que una de les meves potser virtuts és que m'agrada ser clar i m'agrada anar de front, que no m'arronso davant dels reptes i davant d'aquest repte immens que vaig acceptar amb molta il·lusió el dia que vaig ser nomenat, encara menys. Però no perquè sigui valent o perquè sigui una persona doncs, irreflexiva, sinó perquè hi ha un equip al darrere, un gran equip de persones, hi ha un projecte i un partit amb moltes ganes i amb la voluntat de canviar les coses i amb les idees clares i sobretot perquè cada dia més sento la necessitat i el recolzament de que el país vol un canvi, que nosaltres podem ser aquest canvi. Vaig dir el dia que vam presentar la imatge, la nova imatge del projecte, aquest nou logo doncs, que ja utilitzem des de fa uns quants dies o uns quants mesos, que havíem de ser intel·ligents i havíem de fer una lectura també intel·ligent del sistema electoral. Sabedors, que el sistema electoral, tal com està dissenyat i pensat, i que hem d'acceptar perquè són les regles del joc, és constrinyent,
per algunes coses i que limita. Bé, avui us dic que, a part d'aquesta lectura, el que hem de fer és desafiar el sistema electoral. Hem de desafiar el sistema i hem de desafiar els tòpics encastats de la política andorrana. Ja ho hem fet, aquests tòpics els hem canviat. Se'ns va dir que era massa d'hora per triar un candidat, se'ns va dir que s'havien d'amagar les cartes fins a l'últim moment. Jo demano quines cartes, hem d'amagar fins a l'últim moment. Si el que volem nosaltres, si el que entenem nosaltres, si el que defensem els liberals, és que en política s'ha de parlar clar i s'han d'explicar les coses com són i no s'ha d'amagar res. Per tant, desafiem aquesta manera de fer política a l'antiga, en l'aspecte negatiu. No estic dient que renunciem per res del que som i d'on venim, perquè això és una part importantíssima i necessària per entendre on volem anar. Però sí que hi ha coses que hem d'entendre que no poden continuar sent iguals, que s'han de fer d'una altra manera i que hem d'intentar fer-ho d'aquesta altra manera. Jo això ho he entès, ho he assumit, i és el que no em cansaré de demanar-vos a tots els que esteu aquí, a tots els que ens vulguin seguir i a tots els que ens vulguin escoltar. I això passa per transparència. I això passa per explicar les coses, per discutir-les, per compartir-les i per no imposar-les. I això és una altra manera de fer política. Perquè la manera que fins ara imperava, la manera que encara defensen alguns, la manera en la qual alguns encara se senten còmodes, és la manera en què serveix o la manera que permet que uns quants decideixin per una gran majoria. Els temps han canviat, la gent té dret a participar, la gent té dret a opinar i la gent té dret a ser escoltada. Perquè a mi hi ha una frase de la Judit que moltes vegades ens diu que m'agrada molt perquè crec que ens ajuda a entendre una mica el moment i el món en el que estem vivint. La Judit sempre diu, és que hem d'entendre que avui dia un tuit d'un president d'un país, que no és qualsevol país, que és Estats Units, pot fer canviar el joc geopolític internacional, pot impactar sobre les borses internacionals. Doncs aquesta frase, que reflexa el moment en el que vivim, la immediatesa, la transparència, la comunicació, xoca de front amb la manera de com entendre'n alguns que s'ha de fer la política, que és l'obscurantisme, el no compartir les coses i el decidir a porta tancada per imposar i esperar després que la gent segueixi aquestes decisions i les accepti sense rebel·lar-se. Jo el que us demano és que us rebel·leu, que no accepteu aquesta manera de fer i que entengueu que avui teniu un projecte que és una realitat i que us dona la possibilitat de participar d'una altra manera de la política. Aquest projecte és el nostre, aquest projecte és Liberals d'Andorra. El temps dirà si estem o estic equivocat sobre si el que realment li cal a aquest país és aquest canvi en la manera de fer política i escolteu, sense cap tipus de recança, si estem equivocats, si estic equivocat, assumiré les responsabilitats i donaré la cara que no us en quedi cap dubte, perquè penso que és la nostra obligació, com us he dit al principi. Perquè hi ha una cosa que tinc molt clara, claríssima. Fent el que s'ha fet sempre, guanyaran els de sempre. Fent el que s'ha fet sempre, guanyaran els de sempre. La pregunta que jo us faig és si voleu que guanyin els de sempre. Voleu que guanyin els de sempre? Doncs hem de fer coses diferents, hem de canviar la manera de fer, hem de fer una obertura d'esperit i de mires i no hem de fer vetos ni limitacions. Tampoc hem d'acceptar imposicions, perquè jo us puc assegurar, i em comprometo avui aquí, ho he dit i ho diré, i ho sabe la gent de les bases del partit, i ho sap l'equip executiu del partit, que Liberals d'Andorra defensarà un projecte liberal a les properes eleccions generals. Això que ningú ho dubti, tindrem un projecte liberal que tindrà una base sobre el que jo us acabo de dir. Això ningú en pot dubtar.
Aquest és el meu compromís, això és el que jo he defensat dins del partit i això és el que us trobareu a les eleccions, a les properes eleccions generals, perquè és la nostra responsabilitat i perquè així em vaig comprometre el dia que se'm va escollir com a candidat. Però no oblideu, fent el que s'ha fet sempre, guanyaran els de sempre. I aquesta frase, que és molt simple, ho diu tot també. I per tant, us demano obertura d'espit, obertura de mires, no ens limitem, no ens limitem ni ens tanquem a res i sapiguem fer aquesta lectura del sistema electoral sempre i quan tingui una coherència i sempre i quan siguem capaços d'explicar-la als nostres electors i als nostres militants. Un projecte liberal, un projecte responsable i assumible pel país i que respongui al que el país necessita i al que la bona gent d'Andorra vol i reclama per aquest país. No en dubteu, serà així i em comprometo avui aquí de que serà d'aquesta manera. Perquè al país li cal regeneració política i ja fa dies que en parlem de regeneració política. Perquè al país li calen noves idees i ja fa dies que aportem noves idees. I perquè al país li cal compromís i responsabilitat. I això forma part del nostre ADN polític. Els que ens coneixeu sabeu que sempre hem defensat aquesta manera d'entendre la política. Ningú crec que, d'aquells que em coneguin o que hagin compartit amb mi trajectòria dins del partit, crec que ningú pot dubtar del meu compromís amb aquest projecte. Vaig entrar l'any 2002, quan feia poc que havia tornat d'estudiar, i des del 2002 fins ara he estat en el partit, a les dures, a les madures, en èpoques amb responsabilitats importants en el país perquè governàvem, en èpoques en la qual el projecte estava a punt de desaparèixer, però sempre he estat implicat en aquest projecte, sempre he estat defensant aquest projecte i sempre he estat militant d'aquest projecte, sabent que el projecte que m'identificava, amb el qual jo volia treballar i canviar el país, era Liberals d'Andorra. Per tant, que ningú entengui que no tinc, que no mantinc aquest compromís amb el projecte del Partit Liberal, amb el projecte de Liberals d'Andorra. Ara bé, això us ho dic des del convenciment absolut. Les properes eleccions no van de dretes i d'esquerres, de centre, d'ideologies. Les properes eleccions van d'Andorra, del que li cal al país, del que el país necessita i d'allò que ha de deixar de continuar passant en aquest país. I si no som capaços d'entendre això, serem còmplices de que continuï fent el país o que continuï passant el que està passant avui a Andorra i que estic convençut que molts dels que esteu aquí no compartiu sota cap concepte. Jo per acabar us diria que crec en aquest país, crec en el seu potencial, crec en les possibilitats i en la gent que vivim a Andorra, però sobretot crec en una Andorra millor. Moltes gràcies i us espero.